Josep Vallverdú. La llengua va enrere perquè els catalans no l'utilitzen. El gran escriptor celebra els seus primers 100 anys de vida amb un acte d'homenatge a la Generalitat. Va ser la celebració més important de l'any que s'està dedicant a la vida i obra de Josep Vallverdú, un dels grans noms de la literatura catalana. Com ho demostren els milers de lectors que ha anat reunint. L'insòlit de l'efemèride, la commemoració del centenari de l'escriptor a la seva presència, amb una salut i una vitalitat envellides. Es va dur a terme ahir al Palau de la Generalitat. Vallverdú comptarà amb el suport del president Pere Aragonès a més dels presidents Jordi Pujol i José Montilla i dels consellers d'universitats. Joaquim Nadal, Territori, Esther Capella, Cultura, Natàlia Garriga, així com la família de Vallverdú i la segona dona, Antonieta Vilajoliu, i amics íntims. Un feliç Josep Vallverdú, amb la seva inseparable corbata de molla, no ha volgut fer cap discurs però ha preferit dialogar a l'escenari del Palau de la Generalitat. Acompanyat de la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Isascuna Retxa, i la directora de l'editorial La Galera, Pema Maimí. En el transcurs d'aquella conversa, l'escriptor centenari va assegurar que Indíbil i la boira, una crònica personal publicada l'any 1983, segueix sent el llibre preferit. És el meu llibre més personal. Però també és la crònica d'un país, ha subratllat l'autor. En aquesta mateixa conversa també hi apareix un altre dels grans interessos de l'homenatjat, que és la llengua catalana. Vallverdú, que es va iniciar al món editorial traduint de l'anglès al castellà per a l'editorial Seix Barral, ha publicat narracions en català per a lectors infantils i juvenils, però també per al públic adult. L'autor comentava que la llengua va enrere perquè els catalans no fem servir el català. Si hi ha un bilingüisme ambiental, que es parla una i l'altra llengua. Que si anem a una botiga i ens parlen castellà, responem en català. Ara la campanya contra la llengua és molt forta. Hi ha una aversió molt forta a la llengua catalana. Josep Vallverdú també ha comentat les seves impressions pel que fa al descens de la comprensió lectora entre els escolars catalans. Per tot això, l'escriptor s'ha aventurat a considerar que el responsable del mateix podria ser el telèfon mòbil, malgrat el que suposa a mesura que avancin les noves tecnologies. Però que comprimeix els textos i suposa el gust per la lectura expansiva dels llibres. Els nens s'acostumen a llegir missatges curts i no a llegir textos llargs, comentava el narrador. Vallverdú ha volgut aprofitar per donar les gràcies a la seva dona, Antonieta, a qui va escriure un total de 62 cartes per convèncer-la finalment de casar-se amb ell fa uns anys. Quan l'escriptor tenia 89 anys, uns cartes que no veuran mai els editors. Va afegir rient. Pere Aragonès ha estat l'encarregat de tancar l'acte institucional d'homenatge. Aragonès ha destacat la vida de compromís de Josep Vallverdú amb la llengua i la cultura catalans, l'amor per la llengua que ha guiat tota la seva vida. Per tot això, el president es comprometrà que el català estigui més present que mai a les aules catalans i prometrà que, davant les amenaces, el defensarem. Com el país, perquè Catalunya ha de continuar sent terra de llibertat. Vallverdú va rebre, de mans d'Aragonès, la medalla del centenari de la Generalitat, un obsequi molt especial per a l'escriptor. Per molts anys, professor.